I avui seguim fent aquesta mirada a fa un any amb estudiants universitaris que en el seu dia van fer un treball de batxillerat molt bo i que, a més, va ser reconegut, en aquest cas, amb el que veureu a continuació, els Premis Salvador Reixac als Treballs de Recerca. Per això obrim una finestra virtual amb la Mina Canyada per saludar-la. Ella és autora del treball Sexualitat Daurada, Sexualitat Silenciada, que va ser un dels de la llarga llista de premiats del Salvador Reixac d'aquesta última edició. Mina, què tal, com estàs? Molt bé, i vosaltres? Hem dit el títol del treball de moment. Sobre què investigaves en aquest treball de recerca? En aquest treball, el meu objectiu principal era investigar sobre la sexualitat en la gent gran. El ser un tema tan tabú, ja en termes generals, però encara més amb aquesta generació. I, per tant, la finalitat principal era jo aprendre més coses i també donar una visualització que fins ara no hi ha sigut. Una de les claus a l'hora de fer el treball de recerca és plantejar-se quin tema vol fer. En el teu cas, per què el vas escollir? Mira, doncs jo feia uns quants estius que feia voluntariat en residències de persones grans i llavors ja tenia com una mica interès cap a aquesta etapa de la vida. I després també parlant amb una companya vam dir, ostres, hi ha dos temes com molt tabús, no?, en aquesta generació, el dol i la sexualitat. I vaig dir, doncs som-hi, a més també per trobar una originalitat, no?, en un tema que no s'ha fet i també, per tant, també per fer recerca això i informar-me jo mateixa. Ara deu fer cosa d'un any que el vas entregar, per tant, que vas viure tot aquest procés encara fa més temps i, a més, va ser en plena pandèmia, en una situació segurament molt més complicada, que es va gestar tot això. Quin record tens del procés del treball de recerca? Sí, home, va ser dur, va ser engrescador, però a la vegada porta molta feina. I amb la pandèmia, ostres, doncs vam tenir més dificultats de les que ja deu suposar de normal. Jo, per exemple, per entrar a residències vaig tenir diverses dificultats, especialment amb aquesta generació que en aquells moments eren els més dèbils, no? Encara més en ple sorgiment de la pandèmia. Llavors va ser complicat, però també va ser interessant i va ser com una oportunitat poder parlar amb aquestes persones en la situació en què estàvem i, per tant, també obrir-se de temes com aquests en una situació on estàvem tan clausurats pròpiament per la pandèmia. Això va ser el més difícil, poder tenir testimonis en aquest context? Va sorprendre trobar a tantes persones, no?, disposades a fer-ho, però també era el meu objectiu transmetre confiança i uns espais de lliure comunicació on amb les persones que parlés, poguessin compartir tot allò que volguessin i arribar al punt on ells es trobessin còmodes. I, per tant, sempre va ser aquesta la prioritat. I, tot i ser difícil, vaig sortir molt satisfeta. Costa parlar d'aquest tema amb la gent gran o de seguida es van mostrar disposats a tractar aquest tema amb tu? Home, costa parlar d'aquest tema en general amb qualsevol persona, no? Amb la gent gran, suposo que plantejar-t'ho des d'una visió molt, tenint en compte la seva posició i, per tant, també fent cerca prèvia de la seva situació vital, de com ha estat la seva educació en aquest tema i, per tant, també tenir cura en aquest sentit per entrar a uns temes o no i també, com he dit abans, donar-los la llibertat a ells mateixos perquè poguessin compartir el que volguessin. Vas arribar, després de tota la investigació, a un objectiu o a una conclusió? Bueno, l'objectiu era visibilitzar una realitat, al final. Els meus objectius principals eren conèixer senzillament qualsevol realitat, qualsevol la que fos, però tenir coneixement del que passa amb la sexualitat amb aquesta etapa i també de visibilitzar una cosa tan tabú i tanmateix de també ser com el treball un lloc de comunicació i benefici per a les pròpies persones amb qui estava tractant. I, per tant, aquests tres objectius sí que es van complir i va ser la meva satisfacció. Has dit que va ser dur, però que també va estar molt bé fer-lo, que t'ho vas passar bé. Després ve quan et reconeixen, no?, per exemple, amb un Premi Salvador Reixac. Et va sorprendre això? Oh, i tant. Sí, molt agraïda.
Evidentment, tots els treballs que hi havia allà estaven superben fets i no imaginava que no fos guanyador, però ja ser finalista va ser una gran notícia i guanyador encara més, així que molt agraïda. A tu t'ha servit després tota aquesta investigació pel que has estudiat després? Què estàs fent ara? Estic fent educació social, així que efectivament m'ha servit per tenir un primer contacte, no, cap a una generació que puc escollir de tractar molt si continuo amb aquesta carrera. I per tant, no només m'ha servit per tenir un primer contacte, sinó també a mi per animar-me a fer aquesta carrera. Per tant, realment t'agradaria enfocar-te cap al tracte cap a la gent gran, sí? Sí, home, encara estic... estic al meu primer any, vull dir, no he tocat tants camps, però sé que aquest m'agrada. Sobre el treball, Mina, això sempre us ho demanem, no? O segur que altres estudiants t'ho han demanat. Consells a l'hora de fer el treball de recerca. El temps és clau? I l'organització? El temps és clau, però perquè tinguis una bona organització fa falta motivació. I, per tant, a l'hora d'escollir el tema... saber que ja tindràs algun incentiu que et farà a dedicar-hi tot el temps, no? Que al cap i a la fi has de dedicar si vols fer un bon treball. Per això la motivació és el més important. Tu ja deus tenir la sensació de que fa molt, no? De tota aquesta etapa que avui estem recordant. Sí. Ho tinc ja, a més, bueno, en ple pandèmia i tal, està com tot molt lluny, però... un bon record. Doncs moltíssimes gràcies per compartir-lo amb nosaltres, juntament amb l'exemple de l'Andreu, també, que ens ha acompanyat avui com a guanyador dels Premis Jordi Pujiula. Gràcies, Mina, i molta sort amb tot el que vingui. Que vagi bé. Gràcies a vosaltres. Nosaltres deixem aquí la finestra, la tanquem fins demà i tornarem a ser amb vosaltres per explicar-vos juntament amb els seus testimonis, els seus organitzadors, les entitats que hi col·laboren, algunes de les coses que passen aquí a la Garrotxa. Que vagi bé, adéu-siau.